Hola, benvingudes i benvinguts. Avui farem una breu introducció al programa SigmaPlot per aprendre a fer gràfics científics. Molt breument, SigmaPlot és bàsicament un software per fer gràfics científics que té una alta flexibilitat i per tant ens permetrà adequar les nostres dades al disseny que estiguem buscant per la visualització. Respecte a Excel o respecte a R, per exemple, té alguns avantatges, com són que és força flexible a l'hora d'editar, és bastant amigable la seva interfície, s'assembla una mica a un full de càlcul de l'Excel, però al mateix temps ens permet moltes més opcions a l'hora d'editar els gràfics, que Excel queda bastant limitat. Pel que fa en comparació amb R, per exemple, tot i que R ens permet moltíssimes més opcions de visualització molt més complexes, SigmaPlot és una mica més accessible per qui tingui una mica de més respecte a l'hora de programar o treballar amb línies de codi. SigmaPlot funciona a partir d'uns arxius JNB, que tenen aquest disseny d'aquesta enciclopèdia. Cada cop que guardem el nostre arxiu de disseny de gràfics tindrem aquest JNB i a més podrem exportar els nostres gràfics ja directament en imatge. SigmaPlot és un programa amb llicència, és un programa de pagament, no és de distribució lliure. Us deixaré a la descripció l'enllaç a la pàgina web de la companyia on hi ha una versió de prova d'uns certs dies. Si bé és veritat que hi ha diferents versions d'aquest programa i algunes de les antigues versions són fàcilment trobables per internet. Perquè veieu un exemple de gràfics que s'han fet en SigmaPlot, en aquest article que vam publicar l'any passat, tots aquests gràfics han sigut fets amb SigmaPlot. Veieu que hi ha moltes opcions per construir aquest tipus de gràfics, tant de punts i línies com gràfics de barres amb errors estàndard, aquest tipus de gràfic de contorn on podem visualitzar també diverses variables, fins i tot en 3 eixos de dimensions, o les típiques barres d'error agrupades amb diferents factors, en diferents categories. Anem a veure quin aspecte té quan obrim el programa SigmaPlot. Aquí tenim, per exemple, el que ens surt quan nosaltres obrim per primer cop el programa SigmaPlot, que ja el tenim instal·lat al nostre ordinador. Ens demana si volem crear un nou arxiu de SigmaPlot o importar-lo des d'un arxiu d'Excel o d'una base de dades o obrir altres que tinguéssim. En aquest cas, obriré una pàgina en blanc. Bé, perquè veieu una mica els elements que té SigmaPlot, en primer lloc tenim aquest full de dades que simplement està dins d'aquesta secció, aquest llibre dins d'aquesta biblioteca que és el nostre arxiu JNB, i en aquesta secció tenim un full de dades i aquí, per exemple, podríem ficar les diferents dades que volguéssim. Podem escriure aquí sobre, per exemple, mitjana, i aquí l'error estàndard del que sigui. A part d'aquestes pàgines amb dades, també quan creem un gràfic es creen pàgines de gràfics. Per exemple, per crear un gràfic molt intuïtiu, aniríem aquí a la pestanya Graph, li diríem crear un gràfic i aquí ens surten totes les opcions possibles, des de gràfics de punts, de línies i punts. Podeu fer una ullada de tots els tipus de gràfics que hi ha. Per exemple, imaginem que nosaltres ara volem un gràfic de barres. Per exemple, un gràfic de barres vertical, simple però amb errors, i li seleccionarem les dades. Tenim simplement una i li diem aquestes són les dades i aquest és l'error. Li donem a finalitzar i automàticament ens crea aquesta nova pàgina de gràfics on ens ha aparegut aquest gràfic a partir de les dades que havíem portat. Aquest vídeo era només per introduir el programa perquè comencéssiu a veure quin aspecte té i en propers vídeos anirem veient com crear diferents tipus de gràfics. Perquè us feu una idea simplement d'un potencial d'aquest programa, doncs aquí veiem un d'aquells gràfics del tipus que hem vist al principi, on, per exemple, el tinc obert aquí, exemple 1, en aquest arxiu JNB, amb aquesta secció, amb el full de dades que, per exemple, té aquesta pinta, i aquí tenim el full de gràfics on he creat aquest gràfic. Sempre per editar els gràfics anirem fent doble clic al gràfic on aquí tenim un conjunt d'opcions per editar-lo, definir-li els colors, les longituds dels eixos que volem, etc. Llavors, en futurs vídeos us aniré presentant com fer diferents tipus de gràfics i també com fer bones visualitzacions de dades.
Sobretot, simplement recordar que és molt important que tots els gràfics tinguin els elements necessaris, que tinguin llegenda, que tinguin unitats, que tinguin uns colors que ens ajudin o ens identifiquin d'alguna manera. Sí, pot ser que estiguin pensats aptes per a daltònics, que continguin error estàndard si es dona el cas, i sobretot evitant informació no útil que no aporta informació al lector. Això és tot, feu una ullada a la llista de reproducció sobre Sigmaplot per veure en profunditat les possibilitats d'aquest programa. Molts ànims!